Al projecte Poble Sec Sostenible hem treballat l'alimentació sostenible des d'un enfoc de l'economia social i solidària i de l'economia de les cures. Això ho hem fet de la mà de l'alumnat de batxillerat i de tercer i quart d'ESO. En tercer i quart d'ESO vam treballar el tema del malbaratament alimentari de la mà d'entitats del barri del Poble Sec, com són Som la Clau o com és el Pla Comunitari i Coopera Sec. També, guiades amb altres entitats de l'economia social i solidària, en aquest cas amb Tarpuna, vam treballar el curs de primer de batxillerat. Vam intentar que la cantina que tenen a l'institut, que és una cooperativa d'alumnes, intentessin introduir millores en aquelles coses que venien al pati des d'un enfoc més sostenible i amigable amb el medi ambient. I per últim, amb l'alumnat de segon de batxillerat hem treballat conceptes que són importants a nivell local però també a nivell global, com són la seguretat alimentària, la sobirania alimentària i aquest enfoc de les cures i la importància que té en el sistema agroalimentari mundial. Els alumnes de segon de batxillerat social hem estat treballant en un projecte sobre la sostenibilitat. Hem treballat d'on provenen els aliments, on van a parar, com estan equilibrats al món, la repartició de les primeres matèries i tal, i ens hem conscienciat sobre tot això i hem conegut moltes coses que realment no érem molt conscients del que passava. El concepto que más me ha sorprendido es la economía circular. Esto trata de reutilizar todo lo que se produce y eso se reutiliza y así reducimos los residuos que mandamos al planeta. El 80% de les matèries primeres són només consumides pel 20% de la població mundial i em vaig quedar com molt sorpresa perquè no m'ho esperava i em sembla molt injust. El procés de producció, no aprofitem tot el menjar que produïm i em sap molt greu perquè hi ha molta gent que es mor de gana. Avui és la jornada de Cooking Sus i hem convidat a les famílies i als nostres companys de l'Institut Consell de Cent. Tots junts celebrarem aquesta jornada de Cooking Sus amb menjar de reaprofitament i tots junts menjarem aquest menjar junts amb els seus familiars i els nostres i amb el professorat. Que tot l'institut estigui avui aquí dinant és una bona senyal, no? Un bon senyal de que som una comunitat educativa on estem professorat, alumnat i famílies conjuntament fem una pinya i estem tots a la una.